T'has girat contra mi! Tu t'has girat contra tu mateix. No deixaré que me la prenguis! Són la teva ràbia i les teves ànsies de poder les que te l'han pres. Has permès que aquest senyor fosc et pervertís la ment. I ara... Ara t'has convertit en tot allò que havies jurat destruir. No em sermonegis, Obi-Wan. Ja no me les crec, les mentides del Jedi. A mi el costat fosc no em fa por com a vosaltres. He portat la pau, la llibertat, la justícia i la seguretat al meu nou imperi. El teu nou imperi? No m'obliguis a matar-te. Anakin, la meva lleialtat és per la república, per la democràcia! Si no estàs amb mi, ets el meu enemic. Només un Sith pot ser tan categòric. Jo faré el que he de fer. Ho intentaràs.